La Big Band Jazz Maresme és un conjunt format per 17 músics de la comarca. La seva predilecció pel blues, el jazz i el swing els ha portat a celebrar els 4 anys de vida i a actuar arreu del territori maresmenc. Des de fa 3 anys celebren un concert nadalenc pels vols de festes. El proper dissabte 27 de desembre actuen al Teatre Monumental de Mataró acompanyats del prestigiós trompetista nord-americà Wendell Bruños. A diaridelamusica.com hem parlat amb ells del concert que realitzaran el proper dissabte 27 de desembre i de com sona o hauria de sonar el jazz a casa nostra. Big Band Jazz és un nom anglès, però tots els músics sou de Mataró i el Maresme. Bueno, és un nom que fa referència al tipus de formació que som, que és una Big Band, i a l'estil de música que toquem, que és la música de jazz. Llavors, el Maresme, perquè el nom complet és Big Band Jazz Maresme, fa referència a qui som, no? Qui som aquesta Big Band que toca jazz. Som gent del Maresme, principalment. Expliqueu-nos què és una Big Band. Doncs una Big Band és una formació instrumental que té els orígens als Estats Units. Està composta doncs, per diferents instruments. Està composta per instruments de vent metall, de vent fusta, és a dir, hi ha una corda de saxos, 5 saxos, després hi ha una altra corda que són trombons i una altra corda que són trompetes. I finalment hi ha una secció rítmica que és bateria, contrabaix, guitarra i piano. I tot aquest conjunt, que és la Big Band, doncs va tenir un gran desenvolupament durant els anys 40 del segle passat a Estats Units. Expliqueu-nos com va ser la formació de la Big Band Jazz Maresme. Doncs bé, doncs la Big Band deu fer ja 4 anys o 5. Va venir l'Ivo un dia, em va trucar i em va dir, escolta, mira que m'han proposat des de la Casa de la Música engegar una iniciativa d'aquestes. De fet, feia molts anys que en el món musical de Mataró doncs hi havia una certa inquietud, es parlava de que hi faria falta doncs, un tipus de formació com aquesta, igual com potser també hi hauria d'haver altres tipus de formacions, però bueno, aquesta en concret no hi era i en canvi sí que hi havia molts músics que podien encaixar dintre d'un tipus de formació com aquesta. Llavors em va trucar l'Ivo i em va proposar el projecte aquest i doncs, ens vam engrescar ràpidament i a partir d'aquí vam anar contactant doncs, amb diferent gent, músics de la nostra confiança, no? Fins a aconseguir una formació que és més o menys la que tenim ara, ha anat canviant algunes persones, però essencialment és la mateixa. Quin tipus de música toqueu? Feu temes de jazz propis o només versions? Bé, nosaltres l'estil de música que toquem és jazz, en general, i no fem temes propis. Dintre de la música de Big Band es treballa amb música escrita, és a dir, amb arranjaments, amb partitures, que estan fetes doncs, per arranjadors, i aquestes partitures es toquen estrictament com estan escrites. A diferència d'en altres contextos del jazz, doncs, on el que és la part formal de la música és més oberta. No? No obstant això, sí que toquem un estil, el nostre estil va en una direcció concreta, que és un tipus de jazz doncs, càlid, proper. El proper 27 de desembre toqueu al Teatre Monumental de Mataró en un concert nadalenc. Com es presenta el recital? Bé, doncs ja fa uns quants anys que fem aquest concert de Nadal. No sé si em sembla que és la quarta edició. Tots aquests anys l'hem estat fent doncs, en diferents espais de la ciutat. Hem fet el Casal Nova Aliança, també algun any l'hem fet al Foment. Aquest és el primer any que el fem al Monumental, és un lloc més gran, amb unes molt bones condicions de cara a l'espectacle en general. I bueno, doncs ens fa il·lusió poder continuar aquesta proposta doncs, que es va començar. També cada any doncs, hem intentat que hi hagués doncs, una pinzellada així més nadalenca, amb algun arranjament de Nadales i coses així concretes. Aquest any no serà així, serà una mica diferent i bueno, hi ha alguna sorpresa. Sou un total de 17 músics de totes les edats i, evidentment, també hi ha membres de la Big Band força joves. Què suposa posar en un mateix context músics joves de poc més de 20 anys i músics consagrats que passen dels 40?
Home, l'experiència és fantàstica. El que està clar que una vegada vam començar amb el projecte, l'idea era precisament aquesta. L'idea era, diguem, evidentment que sempre ha tingut un enfoc professional, la Big Band, però sí que donar peu a tota aquesta franja d'edat. Una gent que tenia l'interès i tenia les ganes de fer-ho i gent que potser estava descobrint aquesta formació. I és una mica també és la tasca que volem fer des de la Big Band, no? D'agafar la gent que es vol dedicar d'una manera professional a la música, pues, tenir aquesta oportunitat, que evidentment tocar amb una Big Band no és una cosa senzilla, perquè evidentment el nivell organitzatiu, a nivell pues, això de buscar concerts, pues, és molt complicat. I evidentment, pues, clar, la gent més jove pues, no ha tingut aquesta experiència, i és una funció que creiem que ha de fer. I evidentment l'experiència ha estat fantàstic, perquè és això, perquè la combinació també de maneres de tocar, i així doncs, són benvingudes a la Big Band. La Big Band Jazz Maresme és un projecte musical de comarca. Creieu que el Maresme té prou oferta de música en directe? Què valoreu més? Què trobeu a faltar? És un projecte, evidentment, ens sentim molt identificats amb el territori, el nom. Ho diu, no? Big Band Jazz Maresme. Fins i tot les possibilitats que hi havia al principi era si us centràvem a Mataró. Evidentment la nostra àrea pues és Mataró i no vol dir que evidentment el 100% de la gent sigui del Maresme, sinó que tenim una afinitat, una relació. Evidentment jo, el Gerard, el Marc, la gent més que està tirant més del carro sí que és del Maresme. Però és un projecte de comarca en el sentit de que volem donar a conèixer a la comarca tota aquesta formació, aquest tipus de música, aquest estil de música. I provocar també que una mica a partir de la Big Band doncs el jazz tingui més ressò també a la comarca. Que la Big Band entenem que és una manera fàcil de veure, d'escoltar jazz, perquè és més propera, no? I llavors, si resulta que arrel d'un dia anar a escoltar la Big Band pues un altre dia se'n va escoltar un quartet, pues segurament ens haurem donat per satisfets, no? Perquè pues, hi ha un altre tipus de formació que has de tenir una mica més d'interès segurament per anar-hi i pues, que haurem complert la nostra fita. Finalment, quins plans de futur teniu com a Big Band? Home, plans de futur és seguir vius, no? Que vagi funcionant. I jo deia que comentàvem abans que no és una cosa fàcil de tenir concerts, de tenir una activitat regular i a un nivell pues, això, professional pues, costa. Evidentment som 17 músics i costa. Llavors els projectes almenys, evidentment és aquest. I l'altre és un que sempre tenim al cap, que és de treure un disc i no tant per indústria discogràfica, evidentment està molt difícil ara, per molts motius, però sí que assenta molt la formació, el fet de tenir un disc, i evidentment és una targeta de presentació molt potent. I diguem, sempre ens està rodant molt al cap aquest el fet de tenir un disc, no? I bueno, ja hem encetat amb aquest concert de Nadal també una part molt important, que és portar un músic de la categoria del Wendell Brunius. Realment és un salt fort, molt fort, endavant, en el sentit de que la col·laboració d'aquest tipus de músics és també, creiem que molt potent, i diguem que ojalà s'enceti una manera de que puguem oferir a la ciutat almenys, doncs, encara que sigui una vegada a l'any potser, o així un concert d'aquesta magnitud. diaridelamusica.com. Descobreix l'actualitat musical del Maresme amb cròniques, videoclips, agenda, entrevistes i molt més. diaridelamusica.com. Cada dimecres a 11:15 de la nit a Maresme Digital Televisió i a la xarxa www.diaridelamusica.com. Escolta i mira la música de la nostra comunitat.